La direcció segueix incomplint la cobertura de places de gestors de clients. Falten per convocar 387 places per arribar al mínim pactat. Comissions Obreres hem requerit novament a la direcció el compliment del que s'ha acordat. La plantilla ha tornat a demostrar aquests dies amb el tancament de les obligacions que sí que està a l'alçada. En paraules de la direcció, hi ha hagut un gran esforç i una extraordinària dedicació. Sens dubte, la resposta de la plantilla ha estat excepcional. Per això no es pot entendre que des de Recursos Humans se segueixi obstruint el compliment del pacte de gestors de clients. Senyors de la direcció, és aquesta la manera de motivar la plantilla que ha de liderar la Caixa del futur? Segons Mutua Universal, com a conseqüència dels 71 atracaments que hi va haver el 2010, 20 persones van necessitar atenció psicològica. Això és el que queda oficialment per escrit, però hi ha una altra realitat que pateix bona part de la plantilla i de la que no en queda constància. Són les amenaces i agressions, que a més s'han incrementat darrerament. No oblidis que davant d'aquestes situacions hi ha un protocol d'actuació per prendre mesures correctores i que si mai ets subjecte d'alguna agressió cal que ho denunciïs des del primer moment i que avisis a l'àrea de seguretat. Davant de qualsevol indici, no dubtis en contactar amb el teu representant de Comissions Obreres perquè t'ajudi. En el full d'aquesta setmana també trobareu una píndola sobre les prestacions del Pla de Pensions. Recordeu que no es reconeixen prestacions a favor de les parelles de fet.